vull comprar els catalans, entesos? Primera cosa, i quan el senyor Rajoy fa al·lusió a la sang, jo se'm posa urticària. És ell, el que està fent. Se'm posa urticària perquè em sona a nazi, jo ho he dit, sona a racisme. A Catalunya mai hi ha hagut un model del catalanisme basat en la sang ni en res d'això, només en el dret de sol. Parlo mallorquí, de la gran bestiesa d'aquest animal neonazi que mana les illes, vull dir, ja ho vaig dir l'altra vegada, que és el president Bauzà, que representa la redundància que la gent sentia per als Junqueras, perquè jo el veia un tio fluixíssim, no sé, el veia una persona que, bueno, per ensenyar l'església del poble, o per fer de guia turístic en un poble i tal, doncs està molt bé, però que es parlés d'ell d'aquesta manera, i jo crec que a aquest home se li ha anat passant la seva etapa, la seva finestra d'oportunitat, i que ell se n'adona, i tot el seu partit se n'adona, que té l'oportunitat que van tenir fa un temps de fer el sorpasso. Això ja s'ha perdut, això ja no tornarà. I crec que estan tots molt neguitosos, els Junqueras inclòs, i se li començaran a veure les vergonyetes i les febleses. Vinga, va, sí que és cert que has fet servir la paraula actiu, no? Per definir un líder també, en aquest cas. Igual som valents, però no passa res. Exactament. Albert, anem a...